Avui veurem com, des d'un vídeo de YouTube, podem enllaçar cap a un lloc web. No és una tasca fàcil, però tampoc és tan difícil com sembla. Però per què hauríem de voler enllaçar amb el nostre lloc web des d'un vídeo? Doncs bé, imagina que estem filmant un vídeo del qui som, el que fem, com és la nostra casa o el nostre hotel. Estaria superbé tenir un enllaç que digués i si vols reservar, clica aquí ara mateix. I que aquí fos un enllaç cap al nostre lloc web. Doncs anem a veure com es fa. El primer que hem de fer és verificar el nostre compte de YouTube. Això ja ens dona dret a moltes coses, com per exemple a pujar les nostres caràtules de vídeo en lloc de triar entre tres fotogrames. Un cop verificat el compte, cal que siguem partners de YouTube. Això no té cap cost i no ens compromet a res, i a més permet dues coses. 1. Que quan vulguem obtenir ingressos a través dels nostres vídeos ho puguem fer, tot i que no, en un vídeo corporatiu no tindria sentit posar-hi anuncis. I 2. Permet que s'activi la funció d'incloure enllaços, que aquesta és la que ens interessa. Bé, ara ja ets partner. Anem a crear l'enllaç. Triem un dels nostres vídeos, anem a edició de vídeo, anem a anotacions i aquí a incloure el link. Si no som partners, tindrem una llista de coses a les que podem linkar, com altres vídeos, llistes de YouTube, comptes de Google+. Però si som partners i hem verificat el lloc web, tindrem una funció nova que és incloure el link cap al nostre lloc web. Doncs ja està, anem a crear el botó. Entrem al contingut del botó, diem a YouTube que això és un link cap al nostre lloc web i ja ho tenim fet. Ja tenim un link que apunta cap al nostre lloc web. I ja ho tenim fet. Bé, jo en aquest vídeo no he pogut linkar cap al meu lloc web perquè aquest vídeo està penjat en el canal d'Ara Lleida. I jo no puc editar el canal d'Ara Lleida per fer que linkegi cap al meu lloc web. Però espero que t'hagi estat útil i que ben aviat puguis linkar tots els teus vídeos cap al teu lloc web. Ens anem parlant. Adeu!